de la lengua, de la defensa de la música sense canviar d'idioma. I aleshores vam decidir que era hora de contar aquesta història per a donar una imatge del País Valencià, tant per a dins del País Valencià com per a fora, que estiguera allunyada d'aquesta imatge que es dona sempre de la comunitat valenciana, que sempre està associada al desgavell urbanístic, als problemes amb la llengua, amb la identitat. Tenim els primers candidats a presentar el Foc i Rocs. Gràcies, sisplau. Venga, negro, Tomás, ahí abajo. Un reconeixement així de gros, la Paola, el Teddy i el Pablo. Fem justícia, sí senyor! Corona, corona, li darem. I és que no és gaire agradable veure passejar pel món. I amb ell mateix seguíem somiant que muntàvem una plataforma d'entitats. Somiant, els anys van passant i amb el Joanen somiàvem que feien unes festes a la plaça Sol de Baix. Amb la Marta, el Dani i el David i alguns altres somiàvem amb una rua de carnaval i amb una gran guerra de confeti. Somiava també amb la coordinadora de rock, amb el Rubi, el Gutza, el Silversac, el Vicent Yourself, el Dr. Maldades, etc. Somiàvem que fèiem un disc de veritat i un concert a Bikini. Les truites de tots colors han seguit apareixent i alguns somnis han estat amargs i no ens han deixat dormir. Hem tingut mal de panxa quan hem hagut de jugar a la gincama que se'ns obliga a participar sense voler-ho pel fet d'anul·lar alguna cosa a darrera hora, per algun ordre reial que no ens deixa fer coses. Però hem seguit somiant. Amb el Pablo, el Joan, el Jordi Córdoba, el Quim, el Teddy, l'Oriol, l'Alba, l'Astrid, l'Aleix, etc. Hem seguit somiant i hem arribat a somiar tant que hem arribat a ejacular
veient el barri viu, les places plenes de gent, calçots socarrimats a les nostres boques i concerts per tot arreu. Amb el Dani vam somiar que fèiem accions de nit cada setmana, battles de Monsters i altres coses. Amb l'Alícia, el Xochi, l'Helena, el Sergi i el Nus vam somiar que fèiem 20 anys i que sortíem al carrer. Vam somiar Hammond's League i altres coses. Amb els Diables, la República, els Crític, Acció Musical, Grallers de les Corts, vam somiar que un dia ens trobàvem per sopar, que el calçot roig ens servia de taula, que fèiem nits d'ànimes, sopars de Nadal, assemblees i coses vàries. Vam somiar també amb la Paola que un dia ens trobàvem sense organitzar res, i aquest somni encara dura. I ara somio que un dia torno al barri, em trobo una festa on tothom somriu, demano una cervesa i la pago amb tant de gust i plaer que no us ho puc ni explicar. I el més important de tot, un dia vaig somiar que tenia una feina que era el meu somni i que feia grandíssims amics.